Bona vesprada. Durant tota la setmana, el GMSI celebra actes reivindicatius contra la violència masclista. De seguida els contem on i quan. Primer, el sumari. El GMSI prepara tota una sèrie d'actes al voltant del 25N per l'eliminació de la violència de gènere, en el que col·laboraran diverses associacions de la ciutat. El mític equip que va aconseguir pujar a l'GMSI Club de Futbol a tercera divisió es retroba 35 anys després per compartir records d'aquella històrica temporada. La regidoria d'Igualtat ha presentat la campanya al voltant del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència cap a les Dones, també conegut com el 25N, realitzada amb la intenció de conscienciar la societat. Els actes que ja han començat es desenvoluparan al llarg de tota la setmana. El motiu del dia 25 de novembre, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, des de l'Ajuntament d'Algemesí, a través de la Regidoria d'Igualtat, s'ha preparat una programació amb activitats i esdeveniments dirigits a un ampli espectre de la població. Aquest any, la situació sanitària ha permès augmentar el nombre d'activitats relacionades en la prevenció de la violència contra la dona i la violència vicària. A pesar de tots els esforços que s'estan realitzant, Fina Machí, regidoria d'Igualtat, ens explica les dades nacionals d'aquest any en matèria de violència de gènere. La veritat és que sí, que aquest any ja podrem obrir les portes, podrem fer els actes en tota la gent i tranquil·lament. Celebrar el 25N sempre és penós per nosaltres, sobretot per mi, és molt penós. Sense anar més lluny, ahir mataren a una dona en Cádiz, 37 anys, deixa tres xiquets, deixa tres orfes, i això és una bestialitat en el que a dia d'avui encara passa. Remarcar el 25N cada vegada tenim que fer-lo amb més força a tots. Jo només per donar-vos dades, perquè m'agrada donar-nes, dones víctimes d'este any són 37. Xiquets que han matat per la violència vicària, 5. Orfes, 24. Denúncies rebudes, 1.743.680, per donar algun dato. Perquè ens fem una idea de que no estem parlant d'una tonteria, estem parlant de coses molt sèries, d'assassinats, de violacions, de privacions de llibertat, de tot tipus d'agressions a les dones que no ens mereixem, perquè tant som igual homes com dones i tant tenim dret a ser i viure feliços els homes contra les dones. Aquest any la programació d'activitats per a commemorar el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra la Dona donen inici el dijous 11 de novembre i finalitzaran el dissabte 27 del mateix mes. Durant aquests dies hi ha esdeveniments per a diferents sectors de la població, entre els que destaquen la projecció de curtmetratges documentals, conferències, obres de teatre i contacontes per als xiquets. Sí, volem començar des de les guarderies fins a les cases. Volem entrar en tots els llocs. Volem fer per totes les edats, perquè si no el comencem plantant llavor no tindrem mai una planta que menjar o un arbre que ens faci sombra. I entonces sí que han fet de tot tipus. I ens ha agradat fer-ne encara més. L'únic que passa és que el que fem en els xiquets pues el fem a banda i fem durant tot l'any. I el que fem ara en adults pues sí que és més representatiu. Ne fem per xiquets d'institut, que vindrà la Mabel López, que és una directora que ha guanyat un premi d'este any en guany per el curtmetratge que se diu, me recordo com se diu, bueno, és igual, que ja després el veureu en el programa, i ve per gent d'institut i després per gent adulta. N'hi ha per gent adulta, per gent jove, en la biblioteca gent més jove, i en la banda de música també, l'Eixam també farà una performance, vull dir, molt menetjat perquè la gent sàpiga que cada tipus de dona té un tipus de reivindicació, perquè no tampoc totes les dones som igual ni anem al mateix ritme. Entonces, cada tipus d'associació ha fet la seva pròpia visió que té de la celebració del 25N.
La programació dona inici el dijous 11 de novembre en la projecció de 4 documentals sobre cinema ciutadà, compromès i feminisme. Seguidament, el divendres 12 es presentarà al Casino Lliberal la baralla de cartes La coneixes? Algunes dones valencianes en la nostra història. La setmana següent, el dijous 18 de novembre, es projectaran dos documentals dirigits per Mabel Lozano i dirigits per una banda a alumnes de tercer i quart d'ESO i batxiller. I per altra banda, el segon documental està dirigit a majors de 18 anys. El dissabte 20 de novembre, l'Eixam, agrupació de dones feministes d'Algemesí, ha organitzat un recital de poesia al Casino Lliberal. Continuant amb els actes destinats als més menuts, en la Biblioteca Municipal hi ha una sessió de contacontes i un taller de lectura. De la mateixa manera, durant aquests dies hi ha uns aparadors amb llibres de temàtica relacionada amb la prevenció de la violència de gènere. Per acabar, el divendres 26 s'interpretarà l'obra teatral Feas al Teatre Jaume I i el dissabte 27 de novembre la Societat Musical d'Algemesí acollirà un taller de foment de les relacions igualitàries. El primer dels actes d'esta campanya ha estat la presentació de la baralla de cartes La coneixes? Algunes dones valencianes de la nostra història. Dintre dels esdeveniments per a commemorar el 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones, s'ha presentat a la sala d'actes del Casino Lliberal la baralla de cartes La coneixes? Algunes dones valencianes en la nostra història. Aquesta baralla recull un total de 52 dones valencianes en la història, un recopilatori que es remunta fins molts anys enrere amb la finalitat de traure a la llum referents i exemples femenins. Enric Ramiro, historiador i geògraf, és l'autor d'aquesta baralla, junt amb Meritxell Xirbés, il·lustradora d'aquest projecte. La veritat és que no va ser idea meva, va ser una cosa de casualitat. Jo abans de treballar a la universitat, treballava en l'institut, i un dia d'estes de les dones se me va ocórrer preguntar si coneixien dones. I després va preguntar si coneixien dones valencianes. I la veritat és que les contestacions varen ser un fracàs absolut. I això em donà la idea de dir, bueno, com pot ser que tinguem referent masculí i no hi hagi femenins, no? Perquè dones valencianes, jo no recordo, dones internacionals sí que era Isabel la Catòlica i alguna més, però poquet, però dones valencianes, i entonces, però no vas pensar en una baralla ni en res, sinó simplement en arreplegar dones de tota la història i donar-les a conèixer. I a poc a poc vas veure que la millor manera de traslladar un missatge és utilitzar aspectes lúdics. És com s'arreplega millor i se recorda. I d'ahir, poquet a poquet, pues, va néixer. Però bueno, és un treball llarguíssim de 10 anys o 15 d'investigació. En la baralla s'han recollit 52 dones, entre les que es troben periodistes, metgesses, il·lustradores, reines, nobles i un llarg etcètera. Encara que al principi era difícil trobar referents, després d'un llarg treball d'investigació ha sigut necessari fer una tria, ja que encara hi ha moltes dones més. Sí, la veritat és que són 54, 52 i dos comodins, i al principi va suar tinta, de veritat, Carlos, va suar tinta perquè no trobava. A veure, et trobes, però clar, a qui trobes? Trobes a la gent important. És que si anem a replegar només a la gent del segle XIX i XX, o la gent que viu en València, o la gent que és noble i és reina, i coses de... a mi no me servia. I me costà molt al principi, però després va ser un problema, perquè ves que no te cabien i tenies que seleccionar. Pues, n'hi ha que triar a unes i a altres no. I la veritat és que jo he après moltíssim. Jo tampoc les coneixia totes, no et cregues tu que és que jo... no, però el fet d'investigar i anar treballant i tal, i sobretot la il·lusió de donar-lo a conèixer a les noves generacions que tampoc les coneixien, i tampoc les anteriors generacions les coneixien. No? Això va fer que anar aprenent i al final pues, va néixer la baralla.
Per tal de posar cara a totes les dones valencianes que apareixen en la baralla, apareix Meritxell Xirbés, la qual ha sigut l'encarregada d'investigar a cadascuna de les dones per fer el seu retrat. En ocasions ha sigut fàcil perquè disposava de referents, però en altres ocasions ha tingut que utilitzar l'imaginació. Sí, en principi jo vaig tindre un llistat tancat de dones i vaig començar la recerca amb el context històric, com es vestien, depenent de quin context, a quina classe social pertanyien, pues, deuria triar uns pentinats, uns vestits, també conèixer les dones, què feren, qui eren, si eren comares, si eren reines, si eren metgesses, il·lustradores, escriptores, cadascuna té una vida molt interessant. I he après moltíssim amb la il·lustració d'aquestes cartes. He après molt, sí. Les que tenien fotografia estava més fàcil la cosa, doncs aleshores em podia fixar amb els rasgos més importants i destacar-los, i també ajudava els símbols, si era metgessa, doncs podia afegir algun símbol que... Però a les que no coneixíem, pues he tirat mà de vegades d'amistats, de coneguts. Ma mare, per exemple, apareix en la baralla, jo també aparec en la baralla, i si no ja inventant-me cares, atenent a com eren els rasgos de les persones de l'època. Aquesta presentació s'emmarca dins dels actes del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Des de la Regidoria d'Igualtat i l'Ajuntament d'Algemesí s'ha col·laborat en fer la realitat aquesta baralla. Pues va vindre Enric Ramiro a presentar-nos la baralla, me va aparèixer una idea genial. Perquè no sabíem com donar visibilitat a les dones que estan en la història i que no les coneix ningú. I volíem apropar-ho a l'escola. I una forma facileta són les cartes. Entonces, claro, ella, eso es del poble. Meritxell, que ha fet els dibuixos, és del poble. No podien dir-li que no. Era, mos eixia la tormenta perfecta. Teníem el que ho havia pensat, el que havia dibuixat, els xiquets que tenen ganes de saber i nosaltres que teníem ganes de divulgar. I entonces, pues, en el moment en què s'ha pogut, pues, les han fet. Repartirem a tots els col·les, avui ne repartirem els que han vengut així també, després per col·les perquè els mestres vagin ensenyant als xiquets que a través de la història també n'hi ha dones que ha sigut molt potents. Aquesta baralla dona a conèixer dones valencianes, les quals són referents en els seus diferents àmbits. El Partit Popular ha escollit l'estació de tren d'Algemesí per denunciar l'eliminació de més de 50 trens de servei de Rodalies. A l'acte va acudir el president del Partit Popular Provincial, Vicent Mompo. Representants del Partit Popular d'Algemesí, així com representants provincials, autonòmics i nacionals, han denunciat les deficiències en el servei ferroviari de Rodalies que està sofrint en especial la comunitat valenciana i que afecta en gran part dels usuaris. En l'acte de protesta han denunciat l'eliminació de prop de 50 trens degut a la falta de maquinistes i mala gestió en la contractació de nous efectius i la renovació de professionals que s'estan jubilant. Això va destacar José Javier Sánchez, president local del Partit Popular d'Algemesí. Bé, la finalitat principal és reivindicar un servici de transport públic de qualitat per als nostres veïns. El tren és un dels mitjans de transport més utilitzats pels algemesinencs i dia a dia s'estan trobant amb retrasos, amb interrupcions en el servici, amb cancel·lacions, i això el que els està originant és que o estan arribant tard a treballar, estan arribant tard a les facultats, no arriben a hora als controls o als exàmens en les universitats, i al final els perjudicats són els veïns d'Algemesí per una nefasta política en matèria de transport que s'està fent per part del Ministeri, que s'acumula ja des de fa molts anys perquè no s'estan reposant els maquinistes que s'estan jubilant, i al final estan pagant-ho els contribuents i les persones més desfavorables que utilitzen el transport públic per a desplaçar-se, pues, per a treballar o per a estudiar. Per tant, el que estem fent és el que hauria de fer la nostra alcaldessa, el que hauria de fer el nostre president de la comunitat, que és reclamar al Ministeri una millora en el servici i una reposició d'aquests maquinistes. El problema ve acumulat d'anys enrere, com he comentat abans. Quan governava el Partit Popular ja se va gestionar la reposició d'aixòs maquinistes de forma gradual any rere any, però amb l'entrada de l'exministre Ábalos i aquest procés de reposició de maquinistes se va paralitzar i ara tenim un problema acumulat de diversos anys. Ara pareix ser que s'està començant a reposar, però clar, maquinista que entra, maquinista que necessita un procés d'adaptació durant uns mesos abans d'agafar un tren per si mateixa. Per tant, este problema
tardarà encara molts mesos en solucionar-se perquè venim d'una acumulació, d'una nefasta gestió que no se pot solventar de la nit al matí, però no és una proposta que ens cau del cel ara mateixa, sinó que s'hauria d'haver gestionat com estava previst en anys anteriors. Junta José Javier Sánchez van donar suport a aquesta protesta Vicent Mompó, president provincial del Partit Popular Andrés Lorite, diputat nacional i portaveu d'Infraestructures, i Miguel Barrachina, diputat en les Corts i portaveu d'Infraestructures, els quals van denunciar la mala gestió i les deficiències del servei ferroviari de Rodalies. Jo crec que sol la presència de tots els companys que vingueu ací, no? Veieu Andrés Lorite, que és el responsable d'Infraestructures del Partit Popular en el govern, està també Miguel Barrachina, que és en Corts, a més estan companys alcaldes i diputats autonòmics, que han vingut ací pues, precisament per a ficar de manifest, no? Per a denunciar la falta de servici. És un servici que és essencial i que a dia d'avui no pot estar com està. El Partit Popular el que sí que manifestem és que hem de solucionar un problema que afecta a turistes, que afecta a estudiants, que afecta a treballadors, y no podemos continuar en esta sensación. Hoy ya sabemos dónde está el problema y el problema está en la escasez de medios humanos y en concreto en la escasez de maquinistas del núcleo de cercanías de Valencia. Y es que en concreto cuando terminemos el año 2021 con respecto a la época prepandémica habrá un descenso en el número de maquinistas de 32 maquinistas menos, lo cual acarrea lógicamente una disminución en cuanto a frecuencias del cercanías, que se valora en torno a 56 de menos diarios, trenes de menos diarios, más luego unos en torno a 30 con incidencias diarias, porque el número de maquinistas no es suficiente para cubrir toda la movilidad, toda la operativa ferroviaria en el núcleo de cercanías de Valencia. 44 trenes pasarán hoy, lo he verificado esta mañana en el horario de Renfe, 44 por esta estación. En 2017 pasaban 97 trenes. Quiere decir que sobre esta comarca, que sobre esta provincia, el castigo se multiplica. Ha habido reducción en todas partes, han llegado a haber hasta 900 maquinistas menos porque se les olvidó. José Luis Ábalos y Sánchez estaban en otra cosa, rescatando ministras venezolanas, etcétera, y Ábalos no estaba. Y por tanto los maquinistas, que llevaban 3 años pidiéndole una entrevista a Ábalos, desgraciadamente tuvieron que ponerse en huelga para decirles la verdad: sois unos incapaces. No es posible, cuando presentamos, como el presidente Mompó ha destacado en tantas ocasiones, en diciembre del 17 aquel plan de mejora, ya teníamos 97 frecuencias en cada sentido. Aquí, 97, hoy hay 44 y vamos a menos, porque como destaca de forma sobresaliente nuestro portavoz en el Congreso, Andrés Lorite, se siguen jubilando los maquinistas. Sería cómico si no viviésemos, amigos, una verdadera tragedia. Cómico que no sepan cuántos se jubilan, lo sé yo. Sé que en lo que queda de año se van a jubilar 20 maquinistas en la Comunidad Valenciana más, pero ellos no lo sabían. Al voltant d'una vintena de representants i militants del Partit Popular es van donar cita a la plaça de l'estació de trens amb la finalitat de reivindicar i denunciar la mala gestió i falta de previsió del govern central en els serveis ferroviaris, especialment els desplaçaments de rodalies que afecten diàriament a un gran nombre d'usuaris. El GMC ha estat una de les seus del Festival de Cine Ciutadà i Compromès que porta endavant l'Associació Ciutadania i Comunicació. En este cas, a la nostra ciutat s'han projectat documentals sobre feminisme. El GMC ha acollit un conjunt de projeccions del 7è Festival Cinema Ciutadà Compromès que porta endavant l'associació ACICOM. Es tracta d'un festival destinat a reflexionar sobre el món que ens envolta a través del cine. Des del 26 d'octubre fins al 23 de novembre es realitzen projeccions i activitats paral·leles en 21 localitats diferents, en 43 sales amb més de 60 entitats col·laboradores i més de 80 audiovisuals diferents projectats. Més de 100 sessions programades i moltes d'elles amb presència i participació de l'equip que ha realitzat l'audiovisual i amb el valor afegit dels col·loquis i reflexions sobre els audiovisuals. La veritat és que jo m'he enterat enguany que això existia quan em feren la proposta, però ACICOM ja du 11 anys, vam fer el desè aniversari l'any passat, treballant el tema. És l'Associació Ciutadania i Comunicació. I el que està és intentant conscienciar a la gent
de temes molt diversos. Vull dir, vosaltres així hem triat feminisme per triar-ne un i pensàvem també que potser era el que més hauria pogut tindre, però en tenen de molt variats. I, de fet, estan fent-ho en més de 40 pobles durant tot el mes de novembre i no sé si part de desembre també, o sigui, més d'un mes és. Cada un demana les pel·lícules que vol i les dies que vol. De fet, havíem intentat fer-ne dos, però després per una coincidència de programació la segona l'hem deixat sense fer. I el que pretén és això, fer conscient a la gent de tantes coses que ens passen desapercebudes en aquesta barbaritat de informació que tenim a través de les xarxes i a través de tot, i no arribem al fons de moltes de les coses i no som conscients dels problemes que tenim tots, per dir-ho d'alguna manera, per exemple, en el medi ambient, però d'altres molt concrets que tenen en un dels documentals d'avui és de Mèxic, vull dir, tantes coses que hi ha. I el seu objectiu és això, donar a conèixer aquestes situacions, que la gent siga conscient, intentar que a través d'aquesta consciència de la gent les coses puguen millorar, en general per a tots, en les que són de tots, i en concret en les que estan abordant i que d'alguna manera ens passen absolutament desapercebudes. La violència de les dones, i sí que som molt conscients perquè està tot arreu, però a través de casos concrets d'immigració i de situacions insostenibles en molts països del tercer món, que diuen abans. I d'això es tracta, de portar-se endavant. I esperem que per la nostra intenció seria continuar l'any que ve i fer-ne més. Ja t'he dit que 40 pobles n'hi han en més de 60 sales fent aquestes projeccions. Al GMSI s'han projectat 4 documentals sobre el feminisme al Teatre Jaume I. L'Espai Jove continua formant els joves de la nostra ciutat perquè tinguin més recursos a l'hora d'afrontar la seva vida laboral en aquests moments. Al Centre Polivalent es porten a terme dos cursos orientats a la gent jove. L'Espai Jove està desenvolupant actualment dos cursos dirigits a la gent més jove. Per una banda, una introducció a la llengua de signes, tècniques i recursos específics des de l'animació juvenil. Un curs que realitza amb la intenció que l'educador de temps lliure tinga una base mínima de llengua de signes per poder interactuar amb este col·lectiu en activitats vinculades a la pedagogia de l'oci, com ara campaments, escoles d'estiu o tallers educatius. Este curs va dirigit, d'una banda, a totes aquelles persones que vulguin aprendre una llengua nova que els permet accedir a descobrir un món desconegut i, per altra banda, a dotar de recursos específics a monitors i animadors juvenils que els permeten una intervenció socioeducativa adequada al treballar amb esta comunitat. Per altra banda, també està desenvolupant-se un curs d'educador de menjador escolar més manipulador d'aliments dirigits a joves que poden treballar en els diferents recursos que ofereixen les escoles per a conciliar la vida laboral amb familiar, com són l'escola matinera o el menjador escolar. Avui en dia, els centres educatius busquen personal qualificat, format i que siga model d'avís d'higiene, salut i oci. Per tant, este curs pot ser de gran interès i utilitat per a la joventut de la ciutat. El curs d'educador de menjador escolar també acredita als alumnes amb el carnet de manipulador d'aliments del sector respectiu. I continua la segona edició de Paraules Sonores, eixen minifestival de música i literatura que té lloc a la Biblioteca Municipal. Esta vegada han presentat el seu treball Joan Samaravilla i Andrés Belmonte. La Biblioteca Municipal continua amb el cicle d'actuacions musicals de paraules sonores i ho ha fet amb un espectacle de música tradicional en la narrativa a càrrec dels músics Joan Samaravilla i Andrés Belmonte.
En aquesta ocasió, l'actuació relacionava obres literàries amb peces musicals que apareixen als textos. Les melodies en ocasions ja són conegudes, encara que els intèrprets han sigut els encarregats d'adaptar i fer els diferents arranjaments. Bueno, més que un concert, va ser una espècie de ressenya de llibres, no?, en la que anem trobant diferents músiques que van nomenant els autors, no? Tot això ve un poc arrel, pues, de llegir determinats llibres. Per exemple, si llegim el llibre Terra, de Francesc Viadel, no?, jo que soc del GMSI, quan has començat a escriure la música de la moixeranga i la professó, pues, claro, emocionalment el llibre m'arriba d'una altra manera, no? Aleshores, això, llegint altres llibres, veus que nomenem melodies i jo de repente un dia dic: vaig a veure aquestes melodies que són, i es comences a buscar, i un poc així va començar el projecte, i aquesta és la idea un poc: presentar el llibre, llegint el fragment on apareix la melodia, i toquem la melodia i parlem un poc sobre aquesta melodia, per a que sé un poc de contextualitzar-la dins del llibre i saber un poc quina emoció mou aquesta melodia. Aquest concert forma part d'un projecte musical elaborat pels músics Joan Samaravilla i Andrés Belmonte, els quals estan especialitzats en música tradicional i en instruments com el rubab, el canun, guitarra, naïs, flauta travessera i percussió. Aquests músics ens expliquen com ha sigut el procés de creació d'aquest projecte. En aquest cas sí que hem mirat que determinades peces, per exemple, si toquem una peça grega, doncs intentem que, doncs, si la guitarra es toca d'aquesta manera o es toca aquest tipus de flauta, integrar-ho. Però hi ha altres temes, sobretot els que, perquè hem fet també un recull de tres llibres que són de locals, del GMSI, no?, doncs sí que hem creat uns arranjaments un poc al nostre aire, no?, un poc com fem el projecte amb Andrés, que és l'altre músic que m'acompanya, i jo toquem junts, que és el Jub, no?, fem un poc paregut, no?, agarrem la melodia i amb ella fem un arranjament més en la línia estètica que ens agrada. Realment ha sigut una tasca que ha fet que Joan Sà, que és el líder conceptual del projecte, i jo ha portat més la part musical. Aleshores, el que hem fet és agafar temes de diferents punts del Mediterrani en el que transcorria o eixien d'alguna manera en les diferents novel·les. I bé, pues jo com a especialista en el món de la música àrab i turca, pues he afegit un poquet la meva aportació amb esta flauta, aquestes flautes que toque jo d'aquella part del Mediterrani. Amb aquest concert continua el cicle de paraules sonores. El divendres 19 de novembre finalitzarà amb una actuació d'Eva Andújar, Ricardo Belda i Esther Andújar en una narració oral a ritme de swing i jazz. Thank you.
Després dels mesos tan complicats que hem passat, ara és temps de reencontres. Això han fet un grup d'homes que fa uns anys foren més que un equip de futbol. Són aquells que aconseguiren en els anys 80 que l'Algemesí Club de Futbol pujara a tercera divisió. Hem estat en ells en eixe reencontre. Era la temporada 1985-1986 quan l'Algemesí Club de Futbol aconseguia per segona vegada en la història l'ascens a la tercera divisió.
Aquella va ser una fita històrica aconseguida per un grup que més que un equip era una colla d'amics. Ells, amb tota una directiva darrere i una gran afició, aconseguiren portar l'equip fins a esta divisió en la que es van mantindre fins a 5 temporades. No era la primera vegada que l'Algemesí Club de Futbol aconseguia este ascens. Ja en la temporada 50-51 es va aconseguir pujar a tercera divisió. Ara, 35 anys després, el mític equip s'ha reunit per a recordar aquells moments. Bueno, sí, varen començar en esta gran plantilla i després acaba pues, un companyer meu que ara pues, no està per desgràcia perquè va faltar, però l'equip este el varen preparar per a triomfar i ha sigut un dia fabulós avui encontrar-me altra vegada en tota la gent esta que ha sigut, espero que passem un dia meravellós. No, va ser una manera de uns homes molt importants que n'hi havien, Desiderio Ferri, José María Borràs, Jorge Collado, homes alma mater d'aquest equip, que reencontraren una gent pues, de diversos pobles, més la gent base que teníem així en el Algemesí d'un gran juvenil que venia a apoyar per Jorge Collado i tota aquesta gent, i van aconseguir que l'equip pues, aconseguirà l'ascens a tercera divisió. Una temporada molt bona, gràcies també a molta l'afició, perquè teníem una afició que ens apoyava a mort, i venia fora també i tot, i bueno, pues, se va aconseguir l'objectiu i molt contents tots, i la veritat, així ho veus, que més d'un equip de futbol érem una família i amics, vamos. Gràcies a la insistència d'un dels posters s'ha realitzat aquest encontre en el que les abraçades emocionades van inundar el camp de futbol. Alguns portaven més de 30 anys sense veure's, inclús es costava reconèixer als antics companys. Un dia molt bonico, Francis, un jugador, pues, en companyia de a reagrupar la gent i espero passar-ho avui bé perquè hi ha moments molt emocionats perquè es reencontraran gent que feia 36 anys no es veiem. No, pues este reencontre li ho devem sobretot al porter Francis i a Ricardo, que es començaren a buscar els contactes de tots i me digueren que volien veure si s'enjuntàvem. I bueno, pues, una sorpresa que ne siguem tants, i això que n'hi ha 3 o 4 que estan treballant i no han pogut vindre. Però vamos, això és un reencontre increïble. Una jornada d'emocions i records. Pel que fa als esports, destaquen avui la segona posició en la Lliga de l'Algemesí Club de Futbol i també els contem la derrota dels partits del Club de Bàsquet d'Algemesí i del Club Balonmano Maristes. L'Algemesí Club de Futbol derrota per 2-0 al Beniarrés el partit que es va disputar a l'estadi municipal. Els locals estan en ratxa. D'aquesta manera sortiren al terreny de xoc amb l'intenció de sumar una nova victòria a la competició per tal de seguir en la part alta de la classificació. D'aquesta manera, el primer gol per als algemesinencs va arribar al minut 8 de les mans de Carlos Gómez. A partir d'aquest moment, la rivalitat al terreny de xoc es va tornar més intensa, tant que en un contraatac del de Beniarrés, el col·legiat va mostrar la targeta groga a David Osca i tot seguit Xus Vendrell, entrenador dels algemesinencs, va veure la targeta roja directa després de recriminar la decisió de l'àrbit. Amb el marcador 2-0 i els algemesinencs amb el seu tècnic expulsat, va arribar el moment del descans. En la represa, els algemesinencs van tractar de mantenir la seva avantatge al marcador i, a pesar d'això, aprofitaren una ocasió per a sentenciar el partit amb un gol d'Aaron Pérez, posant el 2-0 al marcador. Els algemesinencs sumen amb aquesta 3 victòries consecutives, situant-se d'aquesta manera en la segona posició en la classificació. La pròxima jornada visitaran la ciutat d'Alcira Futbol Club, 300 a la competició. El Pintures Puig Club de Bàsquet Algemesí cau per un punt de diferència davant el Baixens Berenguer d'Almau al partit que es va disputar al pavelló 9 d'octubre. El partit va estar molt igualat entre els dos equips i durant alguns moments els locals van saber mantenir-se al capdavant. L'últim quart va ser el més intens de tot el partit, ja que el resultat al marcador estava molt igualat i cap dels dos equips volia perdre els 2 punts. Finalment, els de Berenguer d'Almau s'avançaren al marcador 1 punt a final de l'enfrontament, deixant el resultat final de 59-60.
Amb aquests resultats se situen 11ens a la classificació. La pròxima jornada visitaran el club de bàsquet Bétera, 600 a la competició. El club d'handbol Maristes d'Algemesí cau davant el Levante Marni per 22 a 25 en un partit intens que es va disputar al pavelló 9 d'octubre i on els dos equips lluitaren per fer-se un lloc en la part alta de la classificació. L'enfrontament va començar amb les forces molt igualades per part dels dos equips, encara que ràpidament els algemesinencs es posaren per davant del marcador encara que no aconseguiren separar el resultat més d'un o dos punts de diferència. Això va provocar que abans del descans els de Levante remuntaren el marcador deixant el resultat de 10 a 13. Amb el marcador en contra per als de Vicent Enric Nogués va iniciar el segon període. El Levante Marni va mostrar el seu domini, arribant a aconseguir una renta de 8 punts al minut 45. Els col·legials van saber sobreposar-se i començaren a retallar diferències amb els seus rivals. Malauradament, l'enfrontament va finalitzar amb el resultat de 22 a 25. Esta derrota situa els algemesinencs 600 a la competició i la pròxima jornada visitaran el Ritec Àguiles, 400 a la classificació. I acabem amb música i dansa tradicional com la que es va gaudir al Museu de la Festa el diumenge amb els colors de la tardor del Gadins Grup de Danses. Amb ells ens despedim, que passen una bona vesprada. Adeu. Com cada any en arribar la tardor, el Gadins Grup de Danses ofereix un recital de música i dansa tradicional que normalment comparteix amb un altre grup. Enguany, el grup convidat ha estat el grup de danses l'Almogàver de Sueca, que junta el Gadins, i la rondalla Adesiara Fandanguers han estat els encarregats d'aquest esdeveniment. Així, el Museu de la Festa va acollir esta representació que baixa el títol Els colors de la tardor tornava a acostar-nos a la música i dansa més tradicional.